Bon dia a totes i a tots. Vinc a parlar del medi ambient, de les mobilitzacions que han hagut a aquesta comarca durant els últims 40-50 anys, que vaig a tratar d'anomenar-les, espero no deixar-me en cap, però primer que res, no puc deixar-ho, jo vull recordar-me del que va ser per a mi el meu tutor, el meu guia, la meva referència en el medi ambient, i és el nostre benvolgut Vicent Balaguer. Això tenia que dir-ho precís. Bueno, jo he fet un xicotet resum del que han sigut les accions, sembla que més importants durant els últims 40-50 anys a la Marina. Pensa que la primera de totes va ser l'any 1977, quan comencen les obres del que es volia fer un repetidor al cim del Montgó. L'excusa era per a posar una torre de 32 metres d'alt a una carretera de 5 metres d'amplària, que suposadament anava a fer que la televisió es veguera molt bé, perquè hi havia zones d'ombra al Montgó i a part de la comarca. En el fons el que havia era una intenció especulativa, i això va forçar que molta gent, primer era molt poca gent, però van començar a poc a mobilitzar-se, es va crear el grup ecologista Montgó i es va anar fins i tot a la ONU, i al cap de 2 anys de lluita, un dia es van recollir 3.500 firmes i es va fer un manifest, es va aconseguir per fi que es paralitzara aquest projecte que entre altres coses anava a carregar-se una de les muralles del poblat ibèric de la Penya de l'Àguila. Pensa que va ser la primera acció i una de les més significatives. Això va donar peu en que 9 anys després, després de mobilitzar-nos molt, aconseguir molta informació, el Montgó es creara com a parc natural. Una altra de les accions que pensa que va mobilitzar molta gent va ser l'intent de la construcció, quan comença a fer-se l'autopista a l'A7, la planta asfàltica a Pedreguer, que va mobilitzar a bona part del poble. Va haver una reunió al Trinquet que van haver més de 2.000 persones, fins i tot va haver gent que va fer vaga de fam, i encara que al final no poder paralitzar, va crear una consciència en el poble i en bona part de la comarca. Una altra també, sempre no han eixit les coses bé, igual que així no, con la carretera sí que es va poder paralitzar, altres no, però bueno, ja ha creat un esperit ahí que molta gent ha servit per a que després moltes accions hagin arribat a bon fi. Un altre dels punts significatius va ser la famosa construcció que es va fer l'anomenat el Puig de la Llorença, les cumbres del Sol d'Itxores. Això en l'any 1973 va aprovar un pla parcial que pretenia, entre altres coses, construir per a 5.000 habitants, que era una població de 5.000 habitants. I encara que es va convocar l'any 1986 una manifestació, l'alcalde va començar a manipular a l'opinió pública per a que anaren en contra dels ecologistes. En aquests temps els ecologistes eren els roïns. Afortunadament ha canviat moltíssim la mentalitat de la gent i la forma que es va rebre als manifestants no va ser la millor de totes, perquè la gent estava en contra d'ells gràcies a aquesta manipulació. Malgrat això, encara que va començar a fer-se, sí que es van aconseguir en els anys que es reduïra aquesta capacitat que volia fer-se. Van passar 400.000 metres a propietat municipal i algunes coses, com era un hotel o un port esportiu, es van evitar de fer. Una altra de les accions que la gent s'ha mobilitzat a muntó és en la zona de Calp. Calp també té una pressió urbanística altíssima. Sempre, al final de tot, sempre anem a parar al mateix, a la pressió urbanística i al model depredatori del que és el territori. En Calp es va intentar en el Penyal d'Ifac, es va intentar en les Valls de la Reina, es va intentar en les Salines i, entre altres coses, encara que la idea que té avui encara l'Ajuntament de Calp és al voltant de les Salines construir edificis de molta altura, sí que es va aconseguir declarar el Penyal com a parc natural. La Conselleria va comprar 35.000 metres quadrats de la falda del Penyal d'Ifac, on havia un antic hotel que no va arribar a acabar-se, i en els Valls de la Reina no va arribar a construir-se.
un altre cas significatiu va ser la Marjal de Pego-Oliva. Primer, quan el poble de Pego es manifesta per la famosa Guerra de l'Aigua, sempre roda i volta la historieta de l'aigua per a abastir els grans plans urbanístics que hi havia a la comarca, bàsicament a Dénia, i després, quan l'alcalde de Pego, el senyor Pasqual, va transformar el 50% de la superfície del parc per a, suposadament, una transformació agrícola que des de l'any 66 intentava portar-la a l'Írida, però que mai s'ha acabat, i a dia d'avui molta gent no sap ni on té les terres. Això va comportar aquestes accions de destrucció de la meitat de la Marjal. En un principi, Conselleria no tenia ninguna intenció perquè eren molt amics, i al final, gràcies a l'Acció Ecologista Agro, es va demandar, i això va acabar en que l'any 2004 a aquest senyor se li va condenar, ell i un altre concejal, a 6 anys de presó i 6 anys més d'inhabilitació per a càrrec públic. Va ser el primer cas que un alcalde a l'estat espanyol va tocar la presó per atemptat mediambiental. I un altre que ja no vull que estendrem més i no voldria no ser excessivament pesat, és el cas de Parcent. Parcent també, un poble que en el seu moment tenia sobre uns 1.000 habitants, es pretén construir, s'aproven 3 pais per a una població que rondava els 1.800 habitants. Gràcies a la mobilització ciutadana es va poder paralitzar i sobretot constitueixen un partit que des de l'any 2007 és el que paralitza tot això i a més guanya les eleccions i ha aconseguit canviar completament aquesta idea que es tenia de massificació, com en tants pobles de la comarca, i respectar millor el que seria la forma que tenia Parcent des de feia molt temps. No vull que estendrem més, possiblement m'hauré deixat unes quantes coses, però bueno, agraïu-vos la vostra presència i gràcies per escoltar.